Sant Martí ja té els dos candidats per rebre la medalla d'honor de Barcelona d'enguany. Es van presentar en el darrer plenari del districte. Es tracta d'en Jordi Giró, president de l'Associació de Veïns de la Vila Olímpica i també de la Confab des de fa gairebé un any. L'altre aspirant és el Club Esportiu Júpiter. El conjunt de la Verneda va aconseguir l'ascens a la tercera divisió la passada temporada.